Anem al punt 4 del temari. Anem a representar gràficament funcions y igual a x al quadrat més c. Si us en recordeu de quan havíem fet el GeoGebra, si la A és positiva, la paràbola ens ha de sortir convexa, i quan la C val menys 8, el que farà la nostra paràbola és baixar el punt de tall amb l'eix Y al punt 0 menys 8. I res més, la resta és tot igual. Fem la taula de valors, 2 sub 0 menys 1 menys 2, substituïm, quan la x val 2, 2 al quadrat és 4 per 2, 8, menys 8 donaria 0. Quan la x val 1, 1 al quadrat és 1, recordeu, primer fem la potència, 1 al quadrat 1 per 2, 2, 2 menys 8 seria menys 6. Quan la x val 0, 0 per 2 val 0, menys 8, menys 8. Quan la x val menys 1 al quadrat, que valdria 1, 1 per 2, 2, 2 menys 8 seria menys 6. Quan la x val menys 2 al quadrat és 4 per 2, 8, menys 8, 0. Ja tenim la nostra taula de valors. Fixeu-vos que les 6 van des del 0 fins al menys 8, per tant, en principi són fàcils de representar. Dibuixem el nostre gràfic, d'acord? I aquí tenim el resultat. Quan la x val 2, la y val 0, que és aquest punt d'aquí. Quan la x val 1, la y val menys 6, el 0 menys 8, menys 1 menys 6 i menys 2, 0. A més tenim els punts de tall, per tant, ja tindríem representada la nostra funció de segon grau. Fixeu-vos que l'únic que ha passat és que ja la nostra funció ja no passa pel punt 0, 0, sinó que ha baixat fins al punt 0 menys 8 degut a la presència d'aquest valor de la C. Molt bé. Doncs analitzem les característiques d'aquest tipus de funcions. Es tracta d'una paràbola convexa. En quant al domini, recordeu, podem introduir qualsevol valor de la x, per tant, tots els nombres reals. El recorregut, en canvi, sí que és interessant. En aquest cas, valdria de menys 8 inclòs, fins a l'infinit. Això s'estén cap amunt. Per tant, aquest seria el nostre recorregut. En quant als punts de tall amb els eixos de coordenades, en aquest cas, els podem veure sense fer cap mena de càlcul. Per tant, seria el menys 2, 0 i el 2, 0 amb l'eix x, i amb l'eix y seria el punt 0 menys 8. D'acord? Aquí els tenim. El punt de tall amb l'eix y és el vèrtex, 0 menys 8, i punt de tall amb l'eix x serien el 2, 0 i el menys 2, 0. Recordeu que la condició per poder tallar l'eix x és que la x valgui 0 i la y valdrà el que sigui, en aquest cas menys 8, i que la condició per tallar l'eix x és que la y valgui 0 i la x el que sigui, en aquest cas menys 2 i 2. D'acord? En quant a creixement o decreixement, la nostra paràbola és decreixent, de menys infinit a 0 i creixent de 0 fins a l'infinit. En quant a màxims i mínims, tindríem un valor mínim al vèrtex 0 menys 8, en aquest cas. En quant a continuïtat, és una funció contínua en tot el domini. Simetria, continua sent una funció simètrica respecte a l'eix y, per tant, una funció parella. I en quant a periodicitat, són funcions no periòdiques. Què succeeix si en comptes de representar aquesta funció igual a 2x al quadrat menys 8, representem una funció com aquesta, igual a menys 3x al quadrat més 5. La primera part la faríem exactament igual, fem la taula de valors, quan la x val 2, 2 al quadrat 4 per menys 3 menys 12, i menys 12 més 5 donaria menys 7. Quan la x val 1, 1 al quadrat és 1, 1 per menys 3 menys 3 més 5 que donaria 2. Quan la x val 0, menys 3 per 0 al 0, més 5 valdria 5. Quan la x val menys 1 al quadrat és 1, 1 per menys 3 més 5 donaria 2. I quan la x val menys 2 al quadrat 4 per menys 3 més 12 més 5 donaria menys 7. Molt bé, ja tenim la nostra taula de valors, fem la representació gràfica i fixeu-vos que el que ha passat és que en aquest cas la nostra funció ha pujat 5 unitats cap amunt. Atenció perquè no tenim punts de tall amb l'eix x i aquests punts els haurem de representar al nostre gràfic. Per tant, a més d'afegir els valors de la taula, el 0,5, 1,2, 2 menys 7, menys 1,2 i menys 2,7, haurem d'afegir aquests dos punts d'aquí que calcularem d'aquí un moment. Anem a les característiques de la nostra funció. La paràbola té aquest aspecte d'aquí, és còncava, domini, ja sabeu, tots els nombres reals. El recorregut aniria de menys infinit fins al 5, són tots els valors de la y, per tant, de menys infinit fins al 5. Els punts de tall amb l'eix de coordenades, en aquest cas, amb l'eix y no hi ha cap problema, és el punt 0,5.
el vèrtex, aquí posa A, però seria B baixa, el vèrtex 0,5, i hem de calcular aquest valor i aquest valor. Com els calculem? Recordeu que per poder tallar l'eix x, la i ha de valer 0. Per tant, a la nostra funció igual a menys 3x al quadrat més 5, substituïm la i per 0. I ens quedarà una equació de segon grau que hem de resoldre. Aquest menys 3x al quadrat passaria a l'altre cantó positiu, o el que és el mateix, sumem 3x al quadrat als dos costats de la igualtat. Aquest 3 que està multiplicant passaria a dividir, o dividim entre 3 als dos costats de la igualtat, i fem, per passar d'x al quadrat a x, l'arrel quadrada de 5 terços. És a dir, que el punt de tall seria l'arrel quadrada de 5 terços 0 i menys l'arrel quadrada de 5 terços 0. Potser seria bo passar-ho a decimal per poder-nos marcar aquests dos punts que tenim aquí. D'acord? Molt bé, en quant a creixement i decreixement, la nostra funció és creixent de menys infinit fins a 0 i decreixent de 0 fins a l'infinit. A màxims i mínims tenim un màxim al punt 0,5, que a més és el vèrtex de la funció. En quant a continuïtat és una funció contínua. I en quant a simetria és una funció parella i periodicitat és una funció no periòdica. Molt bé, aquí teniu un parell d'exemples de funcions tipus ax al quadrat més c. El més important, recordeu, és tenir clar que la c el que fa és pujar o baixar la nostra funció. És a dir, ja que estem, anem a fer-nos el resum. Quan la a és negativa, la nostra paràbola és còncava, i si la c val 5, el punt de tall amb l'eix i o l'ordenada de l'origen seria el punt 0,5, per tant puja cap amunt. Es desplaça 5 unitats positives en l'eix i. Si teníem aquesta funció, la a és positiva, per tant és convexa, i la c és menys 8, per tant es desplaça 8 unitats negatives al llarg de l'eix i. D'acord? Molt bé, doncs fins aquí aquest tipus de funcions. Al proper vídeo treballarem funcions igual a x al quadrat més bx.